Sitges tanca la temporada turística d'estiu amb bones xifres, una mica per sobre l'ocupació registrada l'any passat. En l'estiu de recuperació plena de l'activitat i de la normalització també del visitant internacional. El sector valora especialment les bones dades que deixa l'estiu tenint en compte el marc econòmic amb la pujada de preus i l'encariment de serveis que afecta de manera directa el sector de l'hostaleria i condiciona també el comportament del turista. Una temporada que s'ha pogut allargar una mica aprofitant l'estela de la Copa Amèrica, Vilanova i la Geltrú, i que ara encara tindrà uns dies de molta activitat amb el Festival Internacional de Cinema Fantàstic a principis d'octubre. Què tal, com estan? Sitges, que estudia també noves fórmules per mantenir l'activitat durant la temporada baixa, que passen especialment per fidelitzar el client nacional d'estada curta. En parlarem de seguida d'aquest balanç que fem tot just quan acaba de començar la tardor astronòmica, però amb una meteorologia que encara permetrà allargar uns dies l'estiu. Comencem així setmana en un dilluns on també ens fixarem en com Vilanova es prepara per implantar la normativa de baixes emissions. La capital del Garraf, de fet, com a població de més de 50.000 habitants, ja hauria d'haver implementat una zona de baixes emissions, segons el marc normatiu, però per ara no hi ha data per restringir la circulació dels vehicles més contaminants. Des del govern vilanoví asseguren tenir els estudis preliminars, però també treballen en paral·lel en el pla de pacificació del centre, on caldrà fer, diuen, alguns ajustos i on se situaria inicialment aquesta zona de baixes emissions. L'objectiu també és unificar criteris amb les ciutats de l'arc metropolità. I també en l'àmbit de la mobilitat, unes 350 persones caminant i en bicicleta han inaugurat aquest cap de setmana el nou carril bici i itinerari de vianants que enllaça Ribes amb les Roquetes i que ja està operatiu des de fa unes setmanes. L'objectiu d'aquest nou vial és fomentar la mobilitat sostenible i segura entre tots dos nuclis en un tram de carretera per on hi circulen a diari 11.000 vehicles. Els propers projectes permetran construir dues infraestructures semblants que connectaran el nucli de Ribes amb Sitges per la carretera de Vallpineda i una altra que enllaci la Rambla del Garraf amb Sitges per la recta de la Mata. I una imatge que ens deixa també aquest dilluns. Vilanova diu adeu a un edifici industrial que durant anys ha format part del paisatge del carrer de la Unió. Avui ha començat l'enderroc de la nau de les antigues indústries frigorífiques Glas. L'empresa va tancar portes l'any 2010 després d'entrar en un concurs de creditors. Tot i la demanda d'un grup de persones i entitats de convertir-lo en un espai social, aquest solar es convertirà en una nova promoció d'habitatges. I Sitges ha tancat aquest cap de setmana els dos dies més intensos de la Festa Major de Santa Tecla. Divendres la festa va començar amb la vigília i dissabte es van viure la matinal infantil i la processó de Santa Tecla, que l'any passat no es va poder fer per la pluja. Una Santa Tecla amb què Sitges pràcticament tanca el seu cicle festiu d'estiu, que encara cuejarà amb la Festa de la Verema a principis d'octubre. L'activitat turística de Sitges, com dèiem, aguanta el context negatiu de la pujada de preus i el gremi d'hostaleria presenta unes dades de tancament d'estiu del voltant del 90% d'ocupació i per sobre de les xifres de l'estiu passat, que en reforça la lectura positiva que se'n fa. El turisme internacional i de congressos es normalitza a Sitges, tot i que col·lectius concrets com el del visitant britànic sí que han baixat a causa del Brexit, la balança s'ha pogut compensar amb la crescuda del turisme nord-americà. Tot i el tancament d'estiu, Sitges busca nous canals de consolidació del turista de temporada baixa i d'estança curta. Per ara la temporada no ha acabat i les vistes estan posades en un esdeveniment multitudinari, com ho és el Festival de Cinema Fantàstic del 5 al 15 d'octubre. Reserves d'última hora i estades d'entre 3 i 4 dies han estat la tònica que han marcat una nova molt bona temporada turística a Sitges. Les xifres d'ocupació han estat al voltant del 90%, millorant lleugerament les de la temporada anterior. Des del Gremi d'Hostaleria de Sitges fan un balanç molt positiu de l'estiu, tot i que també alerten que s'ha de tenir en compte l'alt cost dels serveis. Un balanç molt positiu de l'estiu 2023, recuperant activitat de prepandèmia, amb l'única part a tenir en compte que les despeses aquest any, doncs, com tothom és conscient, han pujat molt. Des del sector miren no només l'ocupació, l'activitat, que lògicament és fonamental per nosaltres, i més en una destinació turística de sol i platja, amb més atractiu,
esportius com és Sitges, però també per al sector, com ho diem, després el balanç, el resultat, hem de veure tot el cost de subministrament, cost d'energia i tot l'IPC que a tothom afecta i que lògicament a les empreses també. El turista britànic ha fet enguany una petita davallada, segons afirmen des del gremi, a causa de la situació del Brexit, tot i que s'ha vist compensat pel turista americà, que també té una despesa per dia força elevada. El setembre també està sent molt positiu, marcat per una pinzellada de turisme nàutic derivat de la Copa Amèrica Celebra de Vilanova i pel turisme de congressos. Setembre està anant molt bé, també tenim el focus en octubre. Sitges és una destinació d'esdeveniments i congressos. Molts clients que ara estan treballant en Europa venen aquí a fer les seves tasques, reunions, i això també alimenta molt el comerç local de Sitges, també alimenta molt la restauració i l'oci nocturn de Sitges, que és fonamental dintre de l'experiència del visitant i client. El sector té ara la vista posada al Festival Internacional de Cinema Fantàstic, que se celebra a principis d'octubre amb una clientela sempre molt fidel. La voluntat de les diverses entitats i gremis és també la d'organitzar activitats gastronòmiques de cara a la temporada baixa per captar l'atenció del client nacional i que ve a passar el dia. I Vilanova i la Geltrú ja hauria d'haver implantat fa un any la zona de baixes emissions a la ciutat. Ho estableix el marc normatiu vigent en ciutats de més de 50.000 habitants, com és el cas de Vilanova, per millorar la qualitat de l'aire. Això suposa aplicar plans de mobilitat urbana sostenible que introdueixin mesures de mitigació per reduir les emissions. El govern treballa en poder-la posar a la pràctica i ho fa en paral·lel amb la revisió del pla de pacificació del centre i també en coordinació amb les ciutats de l'arc metropolità. Vilanova i la Geltrú està pendent de poder implementar a la ciutat una zona de baixes emissions com estableix la llei. Com moltes ciutats afectades pel marc normatiu i que han demanat més temps per posar-la a la pràctica, la capital del Garraf ja fa un any tard en implementar una zona de baixes emissions amb l'objectiu de millorar la qualitat de l'aire. Des del govern asseguren tenir els estudis preliminars, però també treballen en paral·lel en el pla de pacificació del centre, on caldrà fer, diuen, alguns ajustos. De fet, les càmeres dels accessos a la zona pacificada segueixen en període de proves, a l'espera de poder endreçar tots els criteris que regularan aquest espai. Però falta la gran fase de com implementem la zona de baixes emissions, que més o menys ha de coincidir amb aquesta àrea pacificada de la ciutat, perquè entenem doncs, que aquí ja s'hi compleixen determinats requisits que facilitarien molt aquesta zona de baixes emissions. Després podem estudiar-ne en algun indret molt concret si allà s'hauria d'implementar, però sí que tenim aquesta gran àrea que l'hem d'acabar de definir i sobretot de posar en marxa els projectes que permetin implementar la zona de baixes emissions i probablement els criteris a qui entrarà i qui no entrarà. De moment, doncs, no hi ha data per restringir la circulació dels vehicles més contaminants en un espai determinat que Vilanova se situaria al centre de la ciutat i que equivaldria inicialment a un 5% del casc urbà. Els municipis com Vilanova, integrats a l'Associació de Municipis de l'Arc Metropolità, volen establir uns criteris comuns a l'hora d'aplicar una zona de baixes emissions. La idea és que les ciutats que hem d'implementar això compartim criteris i que no ens trobem doncs, que a vegades un industrial que treballa a Vilanova té uns criteris per accedir al centre i quan va a Vilafranca té uns altres. I per tant, el que estem treballant amb aquestes ciutats és que aquests criteris siguin una mica homogenis. Després cada ajuntament podrà adaptar si la moratòria és de 5 o de 7 o de 3 anys, però que els criteris comuns estiguin acordats amb les ciutats que hem d'implementar i tenint també com a marc de referència l'àrea metropolitana. Perquè al final doncs, la mobilitat és molt constant en aquesta conurbació i per tant doncs, que tinguem criteris més o menys compartits. Des del Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana han enviat una carta als ajuntaments que han d'impulsar una zona de baixes emissions per alertar-los que en cas de no implementar les restriccions, el govern de l'Estat espanyol els retirarà els fons europeus destinats a la mobilitat sostenible. La carta també detalla que qualsevol canvi substancial de les mesures, com ho seria una moratòria de 3 anys, requereix del vistiplau del Ministeri.
I on sé que s'aplica, per exemple, una zona de baixes emissions és a Barcelona ciutat. Des de l'1 de gener del 2020, les sortides de les rondes amb accés directe a la zona de baixes emissions estan tancades per als vehicles més contaminants. Una mesura amb què aquests anys s'ha guanyat l'aval de la ciutadania. Ho diu un estudi que ha presentat el lobby automobilístic del RAC, que constata que la majoria aprova la mesura i només 3 de cada 10 persones hi estaria en contra. Tot i això, aquest organisme considera que cal millorar el sistema. Segons l'enquesta que fan les empreses RAC i Zurich, la majoria de ciutadans de Barcelona i de la seva àrea metropolitana aproven la zona de baixes emissions que restringeix l'accés als vehicles més contaminants. Només 3 de cada 10 usuaris no hi estan d'acord. Tot i això, des del RAC asseguren que això no és suficient. El lobby automobilístic reclama més incentius per renovar el parc de mobilitat. I ara, progressar adequadament o necessitar millorar, doncs necessitar millorar. I després, si volem accelerar, aquest canvi, si és tan important, i des d'aquí no posarem en qüestió la importància de, no, de la descarbonització de la mobilitat en general, de l'economia en general i de la mobilitat en particular, i la importància de reduir les emissions locals perquè tenen efectes sobre la salut de les persones, si renovar el parc és tan important, incentius més directes i que arribin directes. L'enquesta del RAC, que només té un mostreig d'un miler d'usuaris, assegura que només el 10,5% dels usuaris habituals del cotxe han canviat la manera de desplaçar-se un cop implementada la zona de baixes emissions. Segons aquestes dades, però, l'ús del vehicle privat es redueix progressivament. I encara en l'àmbit de la mobilitat, unes 350 persones caminant o amb bicicleta han inaugurat aquest cap de setmana el nou carril bici i itinerari de vianants que enllaça els nuclis de Ribes amb les Roquetes. Les persones que han pres part en aquesta activitat han sortit simultàniament des de Ribes i les Roquetes i es trobaven a mig camí. Aquest carril bici ja està operatiu des de fa unes setmanes. L'objectiu d'aquest projecte és fomentar la mobilitat sostenible i segura entre tots dos nuclis en un tram de carretera, la BB-2113, per on hi circulen a diari 11.000 vehicles. Els propers projectes permetran construir dues infraestructures semblants que connectaran el nucli de Ribes amb Sitges per la carretera de Vallpineda i també una altra que enllaci la Rambla del Garraf amb Sitges, en aquest cas per la recta de la Mata. L'Ajuntament de Sant Pere de Ribes aposta per aquest tipus d'infraestructura que permet una mobilitat més sostenible i segura. Aquest espai que ens porta a una mobilitat sostenible, però que també ens porta a Ribes i a Roquetes a poder-nos també passejar d'un poble a l'altre, de manera segura, perquè també vull destacar que aquesta és una carretera molt transitada i ens feia falta un espai segur per poder caminar i per poder anar en bicicleta. I més qüestions. Les educadores de la Llar d'Infants Municipal Els Tres Pins de les Roquetes tornen a reclamar diàleg a l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes i obrir la taula de converses que es va acordar al darrer ple del mes de juliol. Tant des de l'Associació de Famílies d'Alumnes com des del mateix centre reclamen que es contractin més educadores per poder ser dues per aula i d'aquesta manera poder complir amb les necessitats adequades que té cada alumne. Les famílies asseguren que els infants estan ben atesos, però consideren que les educadores que ara mateix té la llar són insuficients, sobretot ara a l'inici de curs. Les educadores i les famílies de la Llar d'Infants Municipal Els Tres Pins de les Roquetes tornen a demanar diàleg amb l'Ajuntament per reclamar la parella educativa a les aules. Consideren que una sola educadora per aula és insuficient per atendre les necessitats dels nens i nenes i exigeixen una solució immediata. En el darrer ple del mes de juliol van acordar amb el consistori ribetà obrir una taula de diàleg a partir del mes de setembre, però ja han iniciat el curs i de moment encara no tenen data. El dia del ple al juliol l'Ajuntament es va comprometre a enviar un calendari per iniciar el diàleg per parlar de la implementació de la parella educativa. El dia següent que les famílies vam tenir una reunió amb el Departament d'Educació, amb tècnica i regidora d'Educació, se'ns va reiterar el mateix compromís que s'havia adquirit el dia anterior. Ja estem al setembre, les educadores han reclamat aquest calendari i sí que van tenir una primera resposta per part de l'Ajuntament, que en demanaven uns dies, han tornat a reclamar i a dia d'avui ja no els hi contesten. Volem ja aquest calendari perquè si no ens anirem allargant en el temps i no tindrem resposta a la nostra demanda. Nosaltres el que volem és que es reuneixi amb nosaltres per intentar buscar al mínim una solució per al moment, si no es pot fer, al global de parella educativa.
hem parlat amb ella, li hem explicat que no la volem per tota la jornada laboral, sinó les hores del matí, que és quan hi ha més volum de nens i necessita molta més demanda. Les educadores estan obertes a consensuar una solució conjunta, però temen que aquesta no arribi i, mentrestant, han de lidiar amb aquesta situació. Creiem que és molt necessari que hi hagin dues persones a la sala. Estem en plena adaptació. És brutal com els nens ho passen i és impossible que una persona pugui atendre. O sigui, hi ha nens que necessiten que estiguis de peu, d'altres que volen que els agafis també. No pots agafar a 5 nens alhora. Nosaltres no estem tancades a que si no es pot fer la parella educativa al complet, almenys que contractin a un parell de persones més per poder estar una mica més equilibrat tot per als nens i nosaltres ja faríem. Igualment, el que li estem demanant de parella educativa serien 4 persones a contractar. La normativa vigent estableix que només hi ha d'haver una tutora de reforç cada 3 aules, fet que ja es compleix als 3 pins, però que consideren insuficient. A més, des de la llar d'infants també asseguren que el nombre d'alumnes que hi ha per aula està per sobre del que estableix la llei. Des de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes han assegurat que treballen per establir un calendari de trobades de cara a la setmana vinent. I la imatge del dia la trobem a l'adeu definitiu a l'últim edifici industrial que encara quedava dempeus al centre de Vilanova. Les màquines han començat a enderrocar aquest matí les naus de les antigues indústries frigorífiques Glas del carrer de la Unió, la capital del Garraf. Glas va tancar portes l'any 2010 després d'entrar en un concurs de creditors arrossegats pels deutes que els va generar la crisi econòmica del 2007, on el sector de la construcció els va deixar més de 3 milions d'euros d'impagaments. Les instal·lacions van sortir a subhasta i van ser adquirides l'any 2019. Un grup de persones i entitats de Vilanova van demanar a l'Ajuntament que intervingués per poder reconvertir-lo en un espai social, però va quedar en això, en un intent. L'estructura que s'ha començat a enderrocar avui té més de 100 anys. El 1919 s'hi va aixecar l'edifici que durant dècades va acollir la panificadora moderna de Joan Garí. Anys més tard, la indústria es va reconvertir en els magatzems de Piensos Dula. I, per últim, les naus van ser el centre d'operacions de les indústries frigorífiques Glas fins al seu tancament. En aquest espai, ara, s'hi construiran pisos. I una notícia que hem conegut fa una estona aquest migdia, una vianant ha resultat ferida greu en ser atropellada per un camió en creuar la carretera C31 a Cubelles. La dona, que segons fonts municipals és treballadora de la residència de gent gran que es troba tocada a la carretera, hauria creuat per la zona entre benzineres on no hi hauria pas per a vianants, segons les primeres informacions. Davant la gravetat de les ferides, ha estat traslladada a l'hospital en un helicòpter del Servei d'Emergències Mèdiques. A causa de l'atropellament, la via s'ha tallat en els dos sentits durant una estona en què ha calgut desviar el trànsit. La circulació s'ha restablert abans de la 1 del migdia. I canviem de qüestió. El 29 de setembre entrarà en vigor la nova llei de benestar animal, però algunes de les novetats que inclou no es faran efectives encara perquè el govern espanyol està en funcions. Aquest és el cas de l'obligació de tenir una assegurança per a gossos que ha creat dubtes entre tots aquells que en tenen una casa. Fins ara, l'obligatorietat de contractar una pòlissa només afectava aquelles persones que tenien un gos de raça considerada perillosa. Aquesta categoria desapareix amb la nova norma que, per ara, doncs, s'endarrereix. Per tal que la normativa de benestar animal pugui fer efectius aspectes com el de l'assegurança de gossos, cal un reglament que encara no està aprovat. I quan aquest s'aprovi, encara hi haurà un període de transició. Si tenim una assegurança de la llar, és important consultar si la responsabilitat civil per als gossos ja està coberta, perquè la majoria ja l'inclouen. Què hem de fer, doncs, per demostrar que ja tenim una pòlissa per al nostre gos? Que el rebut de l'asseguradora inclogui una especificació conforme està coberta la RC de la llei 7/2023, aquesta és una solució, i l'altra és demanar a l'asseguradora una certificació de cobertura que també puguem portar a la butxaca per ensenyar-li al guàrdia urbà i acreditar el compliment de la llei. Si no, ens posem a una sanció, que és una sanció lleu, si no hi ha cap mal, si no s'ha fet cap mal per part del gos, que són entre 500 i 2.000 euros. Si la pòlissa de la llar no inclou aquesta clàusula, haurem de contractar una pòlissa específica que pot costar al voltant de 30 euros anuals.
El capital que haurà de cobrir encara no s'ha establert, però estarà al voltant dels 100.000 euros. I de què es farà càrrec aquesta assegurança? Doncs de qualsevol dany a persones o coses que provoqui el nostre animal, encara que no sigui el mateix propietari qui en tingui cura en aquell moment. I fins i tot si va deslligat, ni que sigui obligatori. I és que ja hi ha jurisprudència al respecte. Davant de pòlisses que exigien que el gos fos sempre lligat i amb el morrió, deien que eren clàusules nules, perquè un gos que va sempre lligat i amb morrió és impossible que causi mal. I si és impossible que causi mal, vol dir que no hi ha risc. I si no hi ha risc, no hi pot haver assegurança. Una assegurança ha de cobrir un risc. I van considerar aquestes clàusules nules. És una jurisprudència molt interessant. Tampoc no se sap encara quan serà obligatori fer el curs de formació per als titulars d'animals de companyia, ja que encara s'està elaborant el reglament. I Sitges ha viscut aquest cap de setmana els dos dies més intensos de la Festa Major de Santa Tecla. Divendres la festivitat va començar, ho vivíem en directe, amb la vigília, i dissabte els sitgetans van vibrar amb l'entrada de la Santa, que també van poder seguir per Canal Blau. Així és com s'ha viscut aquest cap de setmana de festa amb què Sitges tanca oficialment l'estiu. Santa Tecla ha tornat a entrar amb normalitat dins del temple parroquial de Sitges el dia de la festivitat després de 4 anys. L'any 2021 la Santa va entrar però sense públic i amb els balladors amb mascareta. I l'any passat la pluja no va permetre viure el moment culminant de la celebració. Aquest any, però, el tabernacle de Santa Tecla, portat per les pobilles, ha entrat dins l'església acompanyat dels gegants, dels baix blancs i de les colles de foc que han encès les carretilles alhora. Abans de l'entrada, de matinada, els més petits van ser els protagonistes amb la matinal infantil de Santa Tecla. La matinal de foc va ser la primera en sortir dissabte a 6:45 del matí amb les bèsties i les colles de foc del municipi. Quan el dia començava a clarejar, va arrencar la matinal gran a les 7 amb diversos gegants petits representant els de Sitges i també les colles dels Baix Blancs amb moltíssims bastoners, panderetes i cintes i amb el punt final de la moixiganga. Una hora més tard, a les 8, va iniciar-se la matinal petita amb els infants encara més petits. Totes tres matinals van passar per carrers diferents, però van acabar a la Fragata. Al migdia va ser el moment de l'ofici i de la sortida d'ofici. I a la tarda, la processó de Santa Tecla, amb els gegants, el foc i els baix blancs. Després de l'entrada de la imatge, la lectura de Us he mirat Santa Tecla. I la celebració va acabar amb l'encesa final de l'Àliga i el Drac i la ballada final de les tres parelles de gegants. Imatges vibrants dels sitgetans vivint aquesta Santa Tecla amb què tanquen aquest cicle festiu sitgetà d'estiu. Nosaltres ho deixem aquí. De seguida arriben els esports amb tota la jornada de futbol del cap de setmana, des de la primera fins a la quarta catalana, un cap de setmana, per cert, amb diferents derbis i amb massa nervis, també. N'hi va haver, per exemple, en el debut del Vilanova a casa, que va acabar amb victòria pels de Xavi Vilagut per 2-0 davant del Gornal. Però també hi va haver imatges desagradables, especialment després del xiulet del final del partit i fruit de tota l'atenció prèvia. Doncs de seguida ho veurem i ho analitzen els companys d'esports en aquest dilluns 100% futbolístic a l'Aldi Esports. Posem ara sí punt i final a aquest primer informatiu de la setmana. Demà els esperem amb més a Canal Blau, que acabi d'anar bé. Gràcies, com sempre, per ser-hi.